Sort que no s'ha guardat perquè això és el que hem dit abans. Bien dado. Ha sigut de locos. A veure, espera, estic una volta. Aquest? Sí? Sí? El divendres. Tapal. Tapal. Jo us veig en un futur. És bonic, en sèrio, loco. Sí, loco. Que vingui. Sí, sisplau. Sí, vale. Jo us porto. Sí. Gràcies. Però queda poc, Queda res. Quan no queda. Del 12 de juny, no sé.
Mariams, que pringada. Vaig perdre la màscara de descarament. On està? Ja. Si no és tot els pantalons... Tio, mi feu una mascareta. l'agafat la seva germà. I ara necessita la sudadera. Vamos. Ara t'imagines què fa? Que el dedico? Uau. Caic. Sí, tu ves parlant. Sort que el primer no s'ho guarda. Hòstia. Com? Ai, per favor.
Jo. No sé. Però va. Va per tu. Sempre bé, no m'hi el català. No tenim avi, no s'ho tampoc a nosaltres. No ho sé, no tenim avi, no ha d'estar també amb nosaltres. Mariona. L'has de parar i deixar-la. Vaig amb cara de saber. Em queda 52. A la Puigci. Li encanten, fer trenes. Molt.
Està blanc el Ducus, blanquet, blanquet, Si vogliamo atterrare, non dobbiamo prendere ora. Com falles això, xato? Seu. Número 1. Si sé d'ell el joc, perquè és una monitora ja l'apuntaré quan sepa el joc i ja està. Vale? Distància. Ja, això és una putada. Dos minuts i mig. Collagos. Hòstia. Ara fins aquí una hora no ho agafem. Fins a 6. Liberalisme no. No, no. Locos.